Bé, en el darrer informe del Comerç Just publicat per CETEM Catalunya i la coordinadora d'ONGs espanyoles ens diu que el consum total a Espanya són 16 milions d'euros en productes de comerç just i Catalunya és el primer consumidor de comerç just amb 5 milions d'euros de consum anual. Aquesta tendència està creixent en els últims anys i cada cop s'està arribant a vendes més grans dels nostres productes. Des de l'Ajuntament hem recolzat sempre aquesta activitat, una activitat que ja s'està extenent a 5 districtes de la ciutat i que esperem que en el futur acabi extenent-se als 10 districtes i durant tot l'any donem suport a la xarxa de cooperatives de consum que promocionen el comerç de proximitat i el comerç just. És una iniciativa imprescindible perquè el comerç just és el futur, sense cap mena de dubte, però el futur moltes vegades no ve sol, sinó que s'ha d'empènyer. Aprofitem que hi ha moltes entitats de barri per donar a conèixer una altra iniciativa que són les cooperatives de consum, que són grups de famílies que s'uneixen per consumir directament del productor i no tan sols productes de comerç just, sinó també productes de proximitat de pagesos de la vora. El que volem és un comerç just per a aquells productes i per a aquells productors dels països empobrits, però també volem organitzar-se per consumir productes que garanteixin els costos de producció també pels nostres productors d'aquí. Barcelona, you're welcome. Barcelona, funky town. Barcelona with a